A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Hola, hola. Que hi ha algú? Benvingudes un dia més al Piscolabis, el podcast del Cultius Culturals. I no direm allò d'un blog que portem 11 anys i... Bueno, ja ho has dit tu, ja ho has dit tu, no? Tampoc cal... Doncs bé, i avui tampoc tindrem allò de les connexions, estem perdent els bons costums. Bueno, perquè és que avui també tornem a estar solets a l'estudi. Doncs res, si estem sols, doncs comencem el capítol. Avui prepareu-vos un ARAC que comença el Piscolabis del Cultius Culturals. El Piscolabis del Cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. I, bueno, primer dir que em dóna la sensació que estic dient tota l'estona malament la frase. Ah, t'ho has dit bé? Sí, no ho sé. Sí, t'ho has dit bé, t'ho has dit bé. Bueno. Potser al capítol següent potser no ens sortirà bé. Potser, però en aquest t'ha sortit bé. Molt bé, molt bé, Gavino. Llavors, bueno, per algun motiu, no, l'anècdota de dir quina beguda us demanem s'està convertint en una mena d'explicació cada vegada més rara i més complexa. L'ARAC és una beguda... A més, sempre la persona que ha de llegir això no és la que fa el ja, guió. Sí, ja ho fem una mica com, a veure... A veure què. L'ARAC és una beguda alcohòlica anisada, destil·lada i incolora, produïda al Llevant Mediterrani, Líban, Palestina, Síria, Jordània i Iraq. I el motiu no és cap altre perquè la secció de museus del Gavino ens portarà al Llevant Mediterrani, al proper Orient, concretament a Palestina. Però primer vull dir una cosa. A veure, ui. A veure si canviem una mica les begudes, que no cal que sigui tota l'estona alcohols. Ja, és que fins i tot ara aquí que anem a un país de majoria musulmana i també fiquem una beguda alcohòlica. És que si no, hi ha aquí un problema, i un problema social, perquè si em deixes explicar com vam fer l'amic invisible... Te'n recordes, sí. La colla de la Uni, sí. Que l'amic invisible era 6 o 7 persones, ens vam regalar tots alcohol. Bueno, perquè som grans ja, eh? Jo crec que és perquè ens fem viejos ja. Sí, estem a viejos, estem a mayores. Tot era cava, vins i cerveses. I alcohols, eh? Diversos. Alcohols diversos. És de viejo, és regal de viejo. Jo crec que sí. Pues pot ser. Però bueno, ja, aquesta música ja que tenim de fons ens va portant ja cap a on ara anem. Ens anem a ficar seriosos. Anem a ficar-nos seriosos. Perquè avui marxem a Palestina i ho farem concretament a la Cisjordània de l'any 2015, aquella Palestina que feia pocs mesos que havia patit l'operació Marge Protector, la que fins aleshores havia estat l'ofensiva militar contra la Franja de Gaza de les forces de defensa d'Israel més mortífera des de l'anterior, que havia sigut uns pocs anys abans, el 2009, perquè malauradament aquestes xifres es van repetint i aquelles xifres ja es van superar només en les primeres hores de l'ofensiva que actualment torna a estar patint la franja de Gaza. Bé, aquella massacre va arribar amb un casus belli que es va produir a Cisjordània i no a Gaza, però es va culpar, diguéssim, a Hamas d'aquell atemptat i Hamas governa Gaza, però no a Cisjordània, la qual, entre moltes cometes, Cisjordània dic, com després explicarem, està controlada per l'autoritat palestina i pel partit Fatah de l'històric Yasser Arafat. El que ens permet situar-nos una mica, no?, en aquest territori dividit, no?, i que, per tant, doncs, diguéssim que tenim doncs, aquest teòric estat palestí. Bé, Cisjordània l'any 2015, i anem a parlar del que podria ser doncs, un museu a l'aire lliure o un malaurat museu a l'aire lliure sobre ocupació i apartheid. I utilitzo aquesta última paraula d'una forma molt conscient, ja que apartheid és una política de divisió o separació, i és exactament aquesta la política imposada per part d'Israel sobre un territori teòricament palestí. Per què? Doncs podríem posar molts exemples, des de que de Jordània a Cisjordània, si tens passaport palestí, només pots accedir per un punt, que a més t'obliguen a passar-lo a peu, que si tens un cotxe amb matrícula palestina no pots utilitzar determinades carreteres, que és l'exèrcit israelià el que controla Cisjordània i no el palestí, perquè tenim carrers i zones on només poden entrar israelians, perquè hi ha un mur que separa poblacions i vides com si fos una muralla medieval, o perquè si ets palestí pots ser detingut sense justificació judicial, fins i tot si ets menor d'edat, etc. Doncs bé. I un momentet, abans de continuar, perquè no per entendre'ns, estàs parlant d'ocupació, de colons, a què et refereixes exactament? Doncs malauradament
en la seva literalitat. Parlo de la literalitat del terme color. Per què? Doncs perquè Cisjordània, oficialment reconegut per l'ONU ja des de la creació de l'Estat d'Israel el 1948, teòricament és territori palestí, però la realitat és que la majoria del territori està controlat per l'exèrcit israelià, com deia, i no per tropes de l'ONU, i que hi viu població israeliana en zones amb propietats expropiades a la població palestina. És a dir, el sistema antic de colonització a base d'assentaments, i que per tant doncs, han creat doncs, que Cisjordània d'alguna manera, on van anar a parar, o sigui, no només hi viu la gent que històricament vivia allà, sinó que, clar, de totes les zones, teòricament, de l'Estat d'Israel, on vivien palestins, van anar en el que es coneixia com la Nakba, no? És a dir, en el moment que es crea Israel, doncs molta població palestina doncs, també va parar a Cisjordània, i actualment doncs, aquell territori és com una mena de formatge de gruyère on és impossible, no?, tenir un control total o poder-te desplaçar de forma continuada doncs, per aquell territori, perquè doncs, tot acaba sent, doncs, tant el control dels recursos com el control dels moviments, doncs està, diguéssim, a mans d'aquests colons que moltes vegades tenen fins i tot carreteres exclusives per ells, vigilades per l'exèrcit, que no pot accedir a la població. Per tant, literalment és això, són colons a l'antiga usanza, és a dir, a base d'assentamientos i d'impedir, diguéssim, que l'altre controli tot el territori. Però això entenc que passa majoritàriament en zones rurals o despoblades, o també passa a les ciutats? Tipus que hi ha carrers, però clar, no poden passar... Tu pots imaginar que pugui ser a una ciutat, a què no t'ho pots imaginar. Bueno, però sí, passa i succeeix, no? I de fet, per això parlava del malaurat Museu a l'Aire Lliure d'Hebron, perquè justament no, també passa en zones urbanes, i el cas paradigmàtic és el que parlarem avui, que és de la ciutat d'Hebron, on literalment hi ha colons que han ocupat les plantes altes de les cases del centre, expulsant a les famílies palestines, i s'han instal·lat allà, tapiant, barrant i demanant seguretat a l'exèrcit israelià. I quan dic zones altes és perquè els baixos, doncs moltes vegades encara hi ha botigues, o hi havia botigues doncs, amb palestins doncs, que havien doncs, de protegir les seves botigues amb xarxes, no? Perquè les brosses i tot plegat, doncs, des dels pisos de dalt, va cap a baix. Déu-n'hi-do, Clar, és una forma de vida que dius tu... Què és el que aconsegueixen amb això? Que molta gent ja, doncs, per molt que tingui el local allà, doncs, no va, perquè vaig obrir una botiga allà, perquè quin tampoc client... Tampoc compren, clar, no compren els colons allà. Tu aniràs allà, no, els colons no, i tu com a palestí que vius a les afores de la ciutat no aniràs a comprar en un lloc tan hostil, no?, com aquest. Per tant, clar, doncs, tu el que aconsegueixen amb això és que la població marxi, que allò es quedi buit i, per tant, puguin ocupar doncs, la també la part de baix, no? És una mica doncs, aquesta estratègia. Però bé, com el tema de Palestina és oceànic, ens volem centrar justament en aquest lloc del que estem explicant ara, dels seus carrers, i ho volem veure doncs, com si estiguéssim davant doncs, de diverses sales museístiques que doncs, no ens expliquen un passat remot, sinó que el que ens estan explicant és un malson, diguéssim, present. I ho faré, de fet, he recuperat un article que vam publicar al blog fa gairebé 10 anys, que justament va ser el tornar de Cisjordània, no? I per tant no he volgut canviar, he volgut agafar moltes frases de forma literal, perquè a vegades doncs, també és com vas viure, no?, allò, com es va viure, diguéssim, a I que en 10 anys, bueno, anava a dir, en 10 anys no ha canviat res, ha empitjorat, clar. Exacte, és a dir, per això he dit 10 anys i a Cisjordània, que per tant és teòricament la zona més tranquil·la, vull dir, no és Gaza on estan massacrant la mateixa gent, sinó que és una zona, diguéssim, que està cada vegada més colonitzada i per tant des del 2015 ara, doncs molt més. Llavors, per parts. Llavors hi ha una part que és la violència, no? És a dir, la violència física, però també la violència psicològica de tot això que estàvem parlant, no?, fa un moment, no? La violència es fa visible en el dia a dia de la població d'Hebron. Moltes vegades hem parlat del que diuen o deixen de dir els museus d'història, i avui parlem d'una ciutat convertida en el Museu de la Història Contemporània de Palestina. La ciutat acull la tomba dels patriarques, que pels musulmans i les musulmanes és la mesquita d'Abraham, i que per les jueves i jueus és la cova de les tres tombes dobles. Aquesta ciutat, però, ja no es coneix per això, sinó perquè viu les conseqüències més traumàtiques de les polítiques de colonització i apartheid. I aquí ara comencen a veure diverses paradoxes que, doncs, en el moment en el qual vam estar, doncs, vam viure. No? Per una banda, una escola que ja no era escola, l'escola del casc històric que ja no era escola. L'escola estava ocupada per l'exèrcit,
ple de banderes israelianes, torres de guaita, militars, metralletes, que havien substituït a les pissarres, als patis, als riures, als llibres... Quin poeta estaves fet, fa 10 anys. Bueno, és que... Perdona que faci bromita d'un tema tan seriós. Però sí que és veritat que, clar, acaba... És a dir, al final, trobar-te això és... Bueno, és que al final ho has d'enfrontar d'alguna manera. I la manera va ser escriure, diguéssim, doncs aquestes coses. Per tant, les nenes i els nens que detenia l'exèrcit, que de fet, malauradament, vam veure alguna detenció d'aquestes que va quedar frustrada, perquè, clar, van aparèixer per allà dos occidentals amb una càmera de fotos i, van parar, diguéssim, aquella detenció, doncs se'ls enduien a l'escola, perquè se'ls enduien a l'escola detinguts, o sigui, no se'ls enduien a l'escola a aprendre, no? Per altra banda, o una altra paradoxa, doncs és la pròpia mesquita d'Abraham, no? La qual està barrada per accedir, és de passar diversos checkpoints de l'exèrcit israelià, que si volen et deixen passar i si no, no. I l'edifici, diguéssim, que està partit en dos. En una banda només poden entrar les persones amb el passaport israelià i a l'altra, doncs, totes les persones, totes aquestes persones, doncs, tenen, anava a dir lliure accés, no, perquè has de passar per aquests checkpoints i llavors és una mica discreció. I allí, doncs, dones i homes doncs, es troben en un petit oasi, no? Un oasi fortificat, no? I controlat i dividit, no? I, per tant, doncs, aquell oasi doncs, de pau, pregària o com li vulguem dir. Per altra banda, un altre element, no? El Lebron que sobreviu, no? Doncs és justament allò que parlàvem abans, no? En aquest permanent estat d'apartheid, els colons israelians cada vegada viuen en més carrers del centre, que són tancats per la força, i per tant la majoria de palestines i palestins viuen en els seus entorns, uns barris doncs, que cada vegada estan més allunyats del casc històric, on viu la gent d'Hebron de tota la vida, de refugiades i refugiats que han vingut de la resta del país, també de la zona de Gaza, i que miren de fer vida en la ciutat moderna. En aquests carrers es respira vida, fins i tot optimisme, no? És a dir, les banderes que uneixen, a més, doncs, en aquesta zona doncs, ja no són les israelianes, sinó que són les turques, perquè en el moment en el qual vam estar eren els cascos blaus de l'ONU que estaven, diguéssim, en aquella ciutat doncs, eren turcs. Llavors, en contrast d'aquesta ciutat, doncs, tenim l'Hebron completament mort, no? És a dir, l'Hebron que sobreviu lluny del centre i, en canvi, l'Hebron mort, no? Que eren carrers i barris sencers doncs, que tenien l'accés tancat i barrat. L'exèrcit controla els seus accessos i, si passes, doncs, pot ser agredit per colons amb total impunitat. De fet, per sort, vam ser atacats només per pomes, però ens van llançar pomes. Perquè, clar, en el fons... I mira que éreu turistes europeus. Clar, però estàvem veient una cosa que no els agrada a ells. Estàvem veient a menors d'edat israelians armats, burlant-se, diguéssim, de palestins i palestines, doncs perquè no els hi deixaven passar, evidentment. I, per tant, clar, jo tampoc no volen que els vegis. Però, clar, amb el passaport d'un... Clar, però, i com a turistes us deixaven passar bueno, per checkpoints? Bueno, com a turista, clar, tu portàvem un passaport d'un país aliat d'Israel. Ah! Llavors, clar, ostres, és clar. Aquesta cosa de... Clar, no t'ho puc impedir, però tampoc no m'interessa que vegis segons què. No? Llavors és aquesta cosa de... En fi, que de fet és el que vam estar tota l'estona va ser amb això. Vam estar moltes vegades en el límit, no? En plan de dir... Clar, en altres sí que van passar molts interrogatoris. A més, interrogatoris per separat, per veure on anàvem, què fèiem o deixàvem de fer, i nosaltres literalment anàvem de fer de guiris, perquè no anàvem amb cap projecte ni a cap missió. Clar, a més, recordo quan vau tornar ens explicàveu que a l'aeroport us van obrir les maletes... Ens van llançar tot. I que portàveu un llibre de receptes... Bueno, jo va ser a la frontera, jo va ser... Que, no, que es mirava el llibre de receptes en àrab en plan... Per què tens un llibre de receptes? Sí, a més, era simplement perquè, vull dir, la persona... Bueno, l'Ignasi, que és el meu marit, estava aprenent àrab i, per tant, clar, i sí que va comprar llibres. I a més que fa il·lusió un llibre en l'idioma, sí. És un souvenir, al final. Bueno, una cosa innocent, però no ho era. Bueno, però menys mal que no vam agafar ni vam comprar res, polític ni res, però clar, tot el que eren, ens van llançar des de, jo què sé, cafè a pues, clar, tot el que eren materials, diguéssim, d'aquests del típic que donen els guiris de mapes de ciutat i tal, però que l'orient de l'autoritat palestina, amb la qual cosa es van trencar i llançar amb molt mala llet, no fos cas. Que fóssim espies. Que fort. Ara no sé què estava dient, però bueno, en qualsevol cas és això, és a dir, diguéssim, aquest contrast no, de vida-mort i d'això. Llavors, bueno, com justament ara està passant tot això a Gaza, doncs està bé i trobo que estava bé doncs, recuperar d'alguna manera doncs, un capítol en el que poguéssim parlar doncs, bueno, del que és la colonització per intentar entendre, no? Perquè a vegades parlem de xifres de morts, de no sé què, però és un conflicte que porta enquistat molts i molt de temps i que
moltes vegades doncs, això, parlem de morts i tal, però clar, la vida aquesta, no? Perquè jo també penso, aquesta gent que decideix volgudament convertir-se en colon, en un colono. Ja, ja. O sigui, quina vida estàs triant? Vull dir, perquè ho estàs triant clar. Tu perquè vols, per una... Bueno, per recuperar per una ideologia, potser. Clar, per una ideologia, per un tema sant. Tu vas allà, expropies una terra, ocupes un territori i vius volgudament en una sí. presó. Perquè sí, tu tens un exèrcit que t'està protegint, però vaja, no és una vida que voldria ni per mi, ni pels meus fills, ni per clar, ningú. Clar. Saps? Vull dir que és aquesta paradoxa que també és, curiós. Déu-n'hi-do. Ens queden 5 minuts. Molt bé, doncs ens queden 5 minuts. En aquests 5 minuts... Doncs podem parlar, si vols, podem comentar també una part una mica més... amb més brillo, podríem dir. És a dir, ja que estem a Cisjordània, sí. podríem parlar del mur, mur que hem parlat, però d'una altra vessant del mur, no? És a dir... Que són la vessant de l'street art, no? Uh-huh. De tots els murals que va fer Banksy... Explica'ns una miqueta tot això, perquè jo crec que hi ha gent que no ho sap. Bueno, diguéssim que a Betlem és on estan, diguéssim, els més famosos i més coneguts, perquè justament a Betlem, que de fet allà la majoria de població que viu actualment a Betlem també és refugiada d'altres zones de Palestina, doncs diguéssim que per allí, per Betlem, passa, diguéssim, aquest famós mur de la vergonya, no? Aquest mur, diguéssim, que divideix i que t'impedeix doncs, fer recorreguts o poder... Això et dic, vull dir, a vegades... Pues, no pots visitar una família teva perquè està a l'altra banda del mur, o simplement per anar a treballar doncs, has de dedicar-li 3 hores perquè has d'anar a un checkpoint que està a 100 quilòmetres per anar a una cosa que realment està a 10. No? Llavors, diguéssim, una manera d'humanitzar això, perquè clar, el mur te'l vas trobant constantment, el tens allà, doncs a l'Ajuntament de Betlem el que va decidir va ser convertir doncs, aquell mur en un mur artístic, és a dir, convertir-lo en un museu d'art contemporani, i això va ser a partir doncs, d'algunes intervencions que va fer Banksy, que si no recordo malament, la seva primera intervenció no va ser sobre el mur, que és aquest famós colom amb armilla, amb armilla antibales, que aquest està just a l'entrada de Betlem. Molt bé. Que, de fet, aquest colom el portes avui en els mitjons. El portes en els mitjons casualment. Després et farem una foto, eh? I la penjarem. Exacte, sí, sí. Llavors, diguéssim que allí doncs, ara doncs, no només Banksy, sinó que grans... Hi ha molts més artistes. Molts més artistes. I, a més, que es va renovant de forma... Perquè aquest mur, clar... a veure, com ho dic? Com es va fer, o sigui... Per protegir. Clar. I llavors aquests dibuixos entenc que a l'estat d'Israel tampoc li agraden aquest estrita, però no el fa malbé ni res, els deixa ahir. Bueno, és que estan només pintats a la banda, diguéssim, que listos, ara ho he entès. D'Israel, doncs no, l'únic que sí que és veritat que jo he servit, diguéssim, d'escaramuzes vàries, és a dir, hi ha parts del mur que estan banalitzades, hi ha hagut llocs on... S'ha impedit que anessin a pintar i tot plegat, però clar, és impossible, per molt potent que sigui l'exèrcit d'Israel, que estigui vigilant tots els quilòmetres, diguéssim, del mur per evitar que facin una pintada, evidentment. Però sí, sí, no és una cosa que evidentment agradi perquè en el fons és una denúncia pública. És humanitzar, diguéssim, l'horror i també denunciar l'horror. Exacte, molt bé. Molt interessant. Ara ja sí que hem de tancar, que són i 18. Molt bé. I no res, acabem. Nosaltres som l'Alba, la Rosa, el Gavino, la Guiomar i la Maria. Som l'equip... No sé per què ho estàs dient així. Vols que fem com un equip de futbol? Els camps de futbol que van dient nom per nom. No. Som l'equip del Cultius Culturals. Ens podeu seguir a les nostres xarxes i al web cultiusculturals.cat. I moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona per cedir-nos un cop més l'espai. També doncs, donar les gràcies al Dani, que ens ha dirigit la producció d'avui. I fins la propera. Fins la propera. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'app de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.